El duel ha començat bé per als lauradians. A la primera meitat, Gavi podria haver fet el segon després que Sebas inaugurés el marcador. A la segona part, el Sant Julià ha tingut millor punteria. Txelo, que feia poc estava al camp, rematava amb el cap una centrada de Pinto. Quatre minuts després, Txelo repetia. De nou amb el cap, aquest cop aprofitant l'assistència de Matamala. Abans del final, Txelo podria haver fet el hat-trick. A més, amb una rematada espectacular. La seva tisora, però, marxa alta. Encara tenim moltes coses a millorar. A vegades necessitem masses ocasions per aconseguir un gol. Hem acabat 4-0, però bueno, les ocasions han sigut moltes. Després, bueno, es nota que nosaltres físicament estem bé. L'Inter ha jugat molt, molt ordenat. El quart del Sant Julià ha arribat a 3 minuts per al final. Magistral assistència a l'espai de Gavi Perjacs, que tancava el marcador.